record de Maria Antònia Salvà. D'aquell matí tan plàcid jo n'era l'ombra trista, quan de la meva cambra sortint, de bon matí, l'enyorament a l'ànima i als ulls, la llarga vista, mirava, a la ribera d'enfront, el corb marí. Desnú el braç esquerre que abraça la badia. És vell veure tot hora el dret tan enjoiat. Esbart de belles cases m'ha vist allà d'estria. Sols una, d'entre tantes, s'endú mon cor robat. Com papalló de llum mon esperit hi vola, fa poc que ens delitàvem dins son florit jardí. Mai més t'he vista, Emília, i et sent de vora mi. L'anell que tu portaves ara en mon dit llueix, i aquella paula dolça m'estreny i m'aconsola, fent-me trobar ta mà damunt lo que fineix. Heu escoltat Record de Maria Antònia Salvà.